Hola, en aquest vídeo continuo amb els pronoms febles, en aquest cas amb el pronom en alguna de les seves funcions. És un pronom molt castigat, en franca recessió, allà on hi ha hagut històricament més pressió de l'espanyol, especialment en les zones urbanes i entre les generacions més joves, justament aquelles del català a l'escola, per entendre'ns. Una de les funcions gramaticals més importants d'aquest pronom, que en té diverses, és la de substituir el complement directe quan aquest és un nom sense determinació o bé acompanyat amb un quantificador, que poden ser especialment numerals cardinals, quantitatius i alguns indefinits. Això ja ho veurem més tard. Ara, per començar, mirem aquests dos casos que podríem dir paral·lels. Són dos microdiàlegs. Un diu, portes els diners? I l'altre contesta, no, no els porto. Paral·lelament podríem dir, portes diners? No, no em porto. En el primer cas veieu que el que porta són els diners ja coneguts, per tant aquest els, aquest article, és com un determinant. I el pronom que el substitueix és els, perquè és masculí plural, si no seria el, la, els, les, segons. En el segon cas, portes diners, aquí és indeterminat i se substitueix pel pronom en. Ara, el pronom ja ha de ser per força, en el segon cas. O explícitament dius el complement o poses el pronom. Aquests verbs com portar i tants altres que exigeixen el complement directe se'n diuen transitius. I sempre hem de posar el pronom. Si trobes un nen i li preguntes quants anys tens? I et contesta tinc 4, tinc 5 o tinc 6, en comptes de en tinc 4, en tinc 5, en tinc 6. Dóna-li un clatallot, que si no després creixerà i la cosa anirà cada vegada pitjor. En aquest cas està una mica justificada la violència. Bé, ara mirem una sèrie de paraules que us poso i mirem a veure què tenen en comú. Tenim un munt, 32, 8, moltes, una dotzena, dues, un fotimer, poca, bastanta, si algú us diu que bastanta està malament no en feu cas, prou, menys, força, cap. Què tenen en comú? Doncs que són quantificadors d'un tipus o d'un altre. És a dir, tots diuen alguna cosa relacionada amb la quantitat del nom que acompanyaran. Doncs amb aquests quantificadors el complement directe se substitueix també pel pronom en. Ara veurem unes frases amb quantificador o sense. Un diu, he llançat molts mobles vells. I l'altre li diu, sí, però encara n'han quedat. O bé, sí, però encara n'han quedat 2. O bé, sí, però encara n'han quedat uns quants. Veieu, tenim el primer cas sense quantificador, per tant, en substitueix simplement mobles. Sí, encara han quedat mobles. En el segon cas tenim el numeral 2, per tant, el complement és dos mobles. Substituïm mobles per en, però repetim el 2. I en el tercer cas tenim uns quants mobles.
Veiem, sense quantificador o amb quantificador, però sempre el pronom en. La tercera frase, perquè la veieu completa, equivaldria a sí, però encara han quedat uns quants mobles. Que és el complement directe. Doncs ara amb aquells quantificadors que he posat abans farem mini diàlegs on surti també el pronom en, així ens servirà de pràctica. Diu, tens germans? En tinc un munt. Quants anys tens? En tinc 32. Quantes potes té una aranya? En té 8. Hi ha prou xufles per fer orxata? Sí, encara n'hi ha moltes. M'he endut 2 revistes. I doncs jo me n'he endut una dotzena. Ja saps totes les cançons? Diu, no. Només en sé 2. Hi havia gent a la conferència? Diu, n'hi havia un fotimer. Tens gana? En tinc més aviat poca. Té febre ara? Sí, encara en té bastanta. Jo vull guanyar més diners. Noi, no en tens mai prou. Diria que cada vegada té més cabell. Diu, no. Cada vegada en té menys. Fa fred avui? Diu, sí. Em fa força. I una frase famosa. Jo he vist coses que vosaltres humans no creuríeu. Naus d'atac en flames d'allà d'Orió. I l'altre li contesta, doncs jo no n'he vist cap. Ara tornem cap amunt i fixeu-vos que en totes aquestes frases, quan volem després per aclariment afegir el complement, repetir-lo, ho fem afegint de més el nom. Tens germans? Diu, en tinc un munt de germans. Quants anys tens? En tinc 32 d'anys. Quantes potes té una aranya? En té 8 de potes.
Veieu? I així igual en tots els casos. Sempre que tenim el pronom en, d'alguna manera també hi ha implicada la preposició de. Aquí us marco tots els pronoms en i per ara ho deixem aquí. En un altre vídeo continuaré amb altres funcions d'aquest pronom, també farem combinacions, etc. I mentrestant, si voleu alguna cosa, doncs m'escriviu a aquesta adreça d'aquí. Fins a la propera.